Molt bona vesprada. com estan passant el mes d'agost? Suposo que si estan treballant pues no tan bé com si estiguessin de vacances. Però siga com siga, nosaltres eh, els convidem a que ens acompanyen dia rere dia ací al magazín de Telesafor. Nosaltres estem ací a les instal·lacions de l'hotel RH Bairen, eh, ja sabem com cada dia, eh, per oferir-los continguts en este temps en Telesafor. Avui anem a parlar-los perquè durant l'estiu cada vegada és més habitual les cites musicals. Són nombrosos els festivals que tenen lloc eh, així, en la nostra terra, en la nostra comarca. Doncs han d'afegir un que arriba per primera vegada aquest estiu, del 23 al 25 d'agost. A on? En la platja de Tavernes de la Valldigna, perquè avui parlem de la primera edició del Mediterrània Festival. Doncs ja ho tenim preparat. El tema que ens ocupa avui és un nou festival musical que arriba el pròxim dia 23, el 23, 24 i 25 d'agost a la platja de Tavernes de la Valldigna. És la primera edició del Mediterrània Festival. Volem parlar, eh, conèixer el seu contingut, quines són les ofertes musicals que conformaran aquests tres dies de gran festival a la platja de Tavernes de la Valldigna. I què millor persona que el seu director, per a donar-nos tots els detalls, Enric Pellicer. Enric, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com a director, eh, suposa que tota una responsabilitat, perquè estem parlant d'una primera edició, suposa que molts nervis, no?, per allò de Abre en Comix. Sí, la veritat que estem un poc nerviosos perquè, és la, com tu has dit, la primera edició d'aquest festival, sí que ve que l'empresa sí que portem a tres festivals i es, un poc més, està més consolidat, sí que tenim diversos anys ja, aquesta és la primera edició, és un lloc nou, on mai havíem treballat, un ajuntament nou, un recinte nou i un estil de música pràcticament nou també. Aleshores estem mai la veritat que treballem molt dur dia a dia. Hoy, eh, bueno, fa uns dies vam presentar l'últim cas de cartell que era Izal, la veritat que la venda s'ha disparat d'una manera espectacular i bueno, estem supercontents, però ja el dic, els nervis sempre estan ahí. Sempre estan no? això, això, és bo per aquells que les coses veu un poquet de, de nervis. Sí. Acabes de dir, Izal, eh, l'artista ha confirmat eh, per aquesta primera edició, eh, és una de les grans bandes nacionals eh, que hauria que ser el cap de, del cartell, no? Sí, la veritat que Izal eh, guanyat tret un disc nou que es diu Autoteràpia i la veritat que és eh, ara mateixa un dels grups top de l'indi rock alternatiu d'aquest país. Entonces, creiem que era, per a una primera edició era un cap de cartell molt important, era un, donar-li un toc molt, eh, bueno, de primer nivell al festival i hem tingut l'oportunitat a última hora aixina de presentar el, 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 grup, la gent el demanava moltíssim i la veritat que la resposta ha sigut brutal i ja veurem, veure tot. Mm. Clar, eh, aconseguir eh, noms com Izal per, a, per a obrir el, el festival com a cap de cartell és, diguem, assegurar un poc l'èxit, no? És eh, per obrir la porta per eh, entrar, no, per la porta gran per, i tot el que evita després també, que després ho comentarem, però és una garantia un poc d'èxit, no? Sí, a veure, ara eh, parlar d'èxit és un poquet <laughs> complicat d'una primera edició, però sí que la veritat que nosaltres eh ha sigut traure i salt la setmana passada i la venda i la gent de seguidors de les xarxes socials i una aglomeració de missatges diaris a les pàgines preguntant i la veritat que estem supercontents, eh sí que és un dona un valor Eh, he afegit al festival que, això, que una primera edició, pues, eh, la veritat que, no sé, molt contents. Mm -hmm. En Izal, en Dorian, en Sidoní, en La Moda, en l'habitació en Roja, la veritat que és un cartell prou complet dins de lo que és aquest estil de música. La Quinta del pastís la donat Izal i la veritat que el, la gent que al final és la que ve al festival i és la que fa viu el festival, eh ha sigut espectacular la resposta. Mm -hmm. Perquè eh es fer referència a indie però som diferents eh, els estils que això també és una manera de a diversos perfils de, de públic perquè parlem, eh, després entrarem a anomenar els que són els components d'aquesta carta del, del Mediterrània Festival, eh, però és musical els, els, estils, està des de indie fins a pop, rock, electrònica o el hip hop, és a dir Sí, o el hip hop, sí, la veritat que Eh, passant per el hip hop de Juancho Márquez, de Nikone, de, inclús podríem dir Beret, a l'electrònica de Lara Taylor, Space Elephants, Jorge León, Plan B... Eh, és que la veritat que sí, la veritat que o el rock des de Rulo i la contrabanda, Dinero, la veritat que estem molt contents perquè hem intentat fer un cartell complet per a intentar abarcar molts públics, tinguem clars això que, que els cas de cartell forts del festival volíem que portara en la línia de lo que és indie, mm. rock com és Gizal, Dorian, Sidoní, la veritat creguem que per una edic primera edició mitjanament bé ho hem aconseguit. La veritat és que sí, perquè tu has nomenat alguns, Dorian, Sidoní, Beret, La Moda, l'habitació Roja, eh, allà on van, omplin. Sí, la veritat que sí, la veritat que contem amb diversos artistes que allà on van omplin, sobretot com hem dit Izal, i la veritat és que estem molt content, la resposta de la gent està siguent brutal i ja veurem, queda no res ja, nosaltres ja l'adrenalina i els nervis <laughs> es recorre per tot, per tot el cos, però bueno, suposem que eixirà molt bé, em hem posat totes les ganes i la il·lusió i de moment la resposta està siguent impecable. Oh. Nosaltres estem nomenant alguns eh dels artistes, de les bandes que estaran en aquest escenari del del Primer Mediterrània Festival, eh però que la gent que que buiga, eh, disposeu d'una web, eh festivalmediterrania.com i ahí està tota la informació, veritat? Sí, ahir nosaltres tenim la nostra web que és festivalmediterranea.com com tu has dit i ahir poden la gent comprar eh, el seu abonament té tot tipus d'abonos per a tant de dia, per a vindre soles el dijous per a vindre soles el divendres o el dissabte abonos per a menys de 12 anys o sigui sea que qualsevol persona qualsevol edat pot eh, vindre al festival, pot mm. el festival I l'espai, eh, per què hem dit la platja de Tavernes en mm. concret suposa que haureu buscat un espai perfecte no? per, a, per a desenvolupar aquest tipus de, de festival. Sí, eh, la platja de Tavernes té uns terrenys on fan un altre festival ahir a final de juliol eh, que creiem que eren els terrenys perfectes per a realitzar aquest festival, quasi pràcticament a peu de platja, la, platja la Platja de Tavernes, que és en la comarca on nosaltres vivim i creiem que era un lloc entranyable i bonic com poder fer aquest tipus de festival. Mm -hmm. I, i clar, eh, suposa que això, el Mediterrani Festival, hi sent alguna conversa entre amics, eh, perquè estan cada vegada més de moda els festivals durant l'època, sobretot en època d'estiu, eh, i, i més que hi esgueren, més que s'omplirien. Sí, la veritat que n'hi ha un... Eh, vivim en una època que els festivals estan al primer pla del dia de la gent jove i no tan jove. I la veritat que N'hi ha molts festivals, n'hi ha molts festivals cada vegada més, n'hi ha festivals com l'Arenal, el Rototom, que atrauen a milers i milers de persones. Nosaltres bueno, acabem de fer una primera edició hem ficat un granet d'arena, creiem que de lo més acceptable per a una primera edició estem super contents i bueno, estem treballant per a que a poc a poc el festival es consolida en tavernes i a on acaba. Clar, perquè l'idea és donar una continuïtat mm. al festival. Sí, la idea ha sigut nàixer ahir en tavernes i esperem, la idea és que a poc a poc anar donant-li més ingredients que el festival vagi fent lo gran. Mm. Creiem que passa una primera edició en començar prou bé i a veurem. I això, eh, en pròximes edicions es podria plantejar el tema de, de fins i tot que la gent poguera passar la nit eh, allí, en el mateix recinte, o és un altre tipus de, de festival que sí, vosaltres plantegeu? No, sí, sí, inclús en guany el, el festival se divideix en tres parts. Una primera uh -huh. part és on està l'escenari principal, on van a passar Izzals, Sidoní i tots els grups que formen el cartell. I una altra part... Eh, que és com nosaltres li diem la zona alternativa, que és on tenim una fira de food trucks, una carpa, eh, on la gent podrà dinar, sopar, hi haurà un, un, com un escenari eh, on estaran tot el dia punxant DJs i després hi ha una altra tercera part, que és una zona d'acampar que la gent també pot comprar... O sigui ja està, la zona d'acampada que es pot... Clar, uh -huh. la gent ja pot comprar la seva parcel·la en la zona d'acampada, que està pegada pràcticament, pràcticament no està pegada, està pegada al recinte i la veritat que la gent està, està vinguent, n'hi entrat venudes per totes les parts d'Espanya i la veritat que este, la acollida que està tinguent és espectacular. Fins a quan es poden comprar les entrades? Ja fins al mateix dia, suposo, o n'hi ha un límit de de temps. El festival és 23, 24 i 25, el 23 és dijous, nosaltres la, lo que és la venda anticipada la tancarem el dia antes hasta fins les 12 de la nit i després la venda que n'hi haurà ja és eh, venda en taquilla, que ja serà mm -hmm. en el festival o deixarem també la venda taquilla, en taquilla online, no? en la web posarem pues, els preus de taquilla i la gent per a que no però vull comprar-me-la en casa antes d'arribar al festival sí. o trobar-me en taquilla que no n'hi queden, però pues, bueno, també un cupo d'entrades és que en la web també doncs, la gent les pot aconseguir. Mhm. Supose que allí des de la, per allò, per la qüestió de la burocràcia, les autoritzacions, eh facilitats eh, totals des de l'ajuntament, que és l'administració més més pròxima. Eh? Sí, la veritat que estem super supercontents en l'ajuntament, un ajuntament volcat totalment en els festivals, eh, en tenen els festivals com a un motor de l'economia també de de Itaverne, i la veritat que la eh, jo crec que estan aconseguint tot, estan consolidant allí diversos festivals que atrauen milers de persones a l'any i nosaltres hem intentat ser un o més que esperem estar al nivell dels altres. Uh -huh. no, de ben segur que, que és així. Uh -huh. Eh, has nomenat tu en aquesta zona un poc de DJs, eh, suposa que són els, els, noms que estan en la part baixa del cartell, eh, que són Lara Taylor amb Misty DJ, Lorena Castell DJ Set, Vigis DJs, Embusteros, Jorge León, Plan B. Eh, importante también ¿no? la presencia de DJs en, eh, en este tipo de festivales eh, pero yo del ambiente que, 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 que creen no eh, o sea, este eh, en este escenario que yo te di Lara Taylor o Jorge Plan B puncharán el escenario principal eh, sí que ahí van traure un cuadrán de DJs también de la afor con un poco de lo que son los voltantes de, pues, de Taberna y tal porque muy a contar en DJs y dar por oportunidad a, a DJs locales que estaran, ja et dic, pràcticament les 24 hores en un escenari que muntarà allí Red Bull i la veritat que super, super contents. Vamos, oh, que combineu el que són primeres files de l'àmbit nacional de la música en, en donar-hi també el seu lloc a gent d'ací, sí, si, sí, de clar, la nostra per terra. Supost, per supost. Mm -hmm. Doncs pues, eh, la veritat és que eh, dóna gust veure que, que la gent eh, treballa per a estos festivals, eh, pel que dius tu, perquè ja els festivals són un producte turístic eh, que molta gent, fins i tot, eh, fa el calendari per a, per a passar d'un festival a un altre mm. i ara han d'anotar esta, esta nova cita, del 23 al, al 25, perquè dóna per a molt, no tres dies, o sí, els es plantegeu ampliar a més dies en pròximes edicions? Bueno, de moment la primera edició en tres dies, <laughs> jo crec que ho tenim, bé. No sabem si, com, com eixirà, a veure si l'any que ve, de moment els tres dies jo crec que ho tenim bé. A veure com va aixin tots, si un any pues, és tot un èxit, però bueno, podem plantejar a veure si ampliar eh, els dies o ampliar escenaris i donar-li a la gent un poc més de varietat, no sé. Primer que passa la primera edició i després ja pensarem en la següent. A fer balanç i ja a treballar en la, en la segona edició. <laughs> molt bé, Enric Pellicer com a director de Mediterrània Festival, molt moltes gràcies eh, per sumar-te a aquest espai de, de Telesafor. A eh, parlarem, eh, supose, de, de com ha anat aquest festival, tornarem a cridar-te per a que es faci el primer balanç i si ja es pot avançar alguna coseta de la segona edició, eh, quan arribi el moment també volen ser els primers en, en saber-ho. Uh -huh. eh, I recordar a la gent eh, que tota aquesta informació i poden també adquirir l'entrada, eh, diferents tipus d'entrades, d'abonaments, festivalmediterrània.com Aquesta és la web és la on està web. tota la, la informació. Moltes gràcies, Enric. Uh -huh. A vosaltres. Que vagi molt bé. Ja ho sabem. Mediterrània Festival, la primera edició d'una nova cita musical així, en la platja de Tavernes en de la Valldigna. Recorden, festivalmediterranea.com, entren a aquesta web, informen i miren perquè són Izal, Dorian, Sidoni, Beret, La Moda, L'Habitació Roja i un llarg etcètera de gent que sap fer música i bona música. I estaran en aquest escenari de la primera edició del Mediterrània Festival en la platja de Tavernes del 23 al 25 d'agost amb aquesta nota musical eh, volíem estar avui amb vostès, eh, per la nostra part no res més. Gràcies per la seva atenció i ja sabem que demà més, així, al magasin de Telesafor.